Lauseta. Aquell personatge que a tots ens cau bé, però que no sabem d'on ve. Ja va ser hora de posar els punts sobre la i i intentar resoldre aquest enigma. Filla de tu i del teu somriure. Les teves prometes em feien riure. La cervesa sempre volia de vidre. Ara que no hi ets, dubto si vull viure. Però s'ha de seguir endavant. Posem-nos en context. Qui és en Lauseta? En Lauseta és un personatge de Tirant lo Blanc, una novel·la cavalleresca del segle XV, escrita per Joanot Martorell i publicada per Martí Joan de Galba, el qual, se suposa, va escriure al final del llibre. Va ser una de les millors obres representatives del segle d'or de la literatura catalana. Del segle d'or de la literatura catalana. Del segle d'or de la literatura catalana. Els personatges més importants són Tirant, Carmesina, els emperador, l'emperador i l'emperadriu, i Diafebus. Tot i que, d'entre tots els personatges, Lauseta destaca com un dels més estimats. Però, i si us digués que no és tan entranyable com sembla? Que el seu passat és més fosc que les peces d'un escac? Agafeu-vos bé a la cadira perquè s'esdevenen turbulències. En plena crisi de colonització, neix Lauseta, apartat de la civilització. Degut a la invasió, és abandonat pels seus pares i recollit per un xaman argelí, el qual se l'endugué cap a Argèlia. Va ser criat entre tota la tribu dels Grifontans, arribant a ser el principal cap de la tribu. Durant la seva capitania, en Lauseta patiria d'esquizofrènia, histèria i paranoia, que el van dur a ser un psicòpata. Gaudia veient patir el seu poble, que els torturava en secret fins a arribar a matar-los. Al 1425, Argèlia pateix una guerra civil. Els grifontans es veuen obligats a participar en aquesta guerra, dividint a la tribu en dos bàndols, el cucú i els bocs. Els cucú són recolzats pel poble grec, provocant així l'arribada de masses incomptables de soldats estrangers. Lauseta, que pertanyia als bocs, és capturat per ordre d'un tinent cucuista, el futur emperador de Constantinoble. Lauseta va ser acusat de traïdor, assassí i exterminador del seu propi poble. Tot això el va portar a la pena de mort. Com si d'una novel·la romàntica es tractés, en Lauseta va ser perdonat pel tinent després de que li jurés i perjurés ser fidel i lleial en tot moment. Dit i fet, començà una nova vida a Constantinoble, on visqué en una barraca de la propietat del tinent grec. Allà, passà a ser un esclau més de la família del llavors emperador. Desenvolupà una gran capacitat comprensiva i empàtica que l'ajudaren a guanyar-se l'estima de tota la família. Gràcies a aquest íntim víncle amb la família, i sabent que tenia un jurament de lleialtat amb el tinent grec, va tornar a fer una de les seves accions psicòpates. Quan estaven tots dormint, va entrar a la cuina del Palau Imperial. Va agafar un estilet ben esmolat. Es va dirigir a la cambra imperial i acabar amb la vida dels emperadors. Degut a que no tenien descendència, el tinent grec va acabar sent emperador de Constantinoble. Degut a la promesa de lleialtat que varen fer, en Lauseta es va comprometre a ajudar la viuda reposada per fer enganyar Tirant. La viuda reposada va demanar-li un favor, que se n'anés per un dia fora de Constantinoble. Així ella podia guanyar més opcions amb Tirant. S'inventaria la següent història. La viuda li demanà a ple de ma vida disfressar-se d'en Lauseta, amb una màscara d'ell i el seu vestuari de jardí. I després que jugués, disfressada, el tocar i parar amb la Carmesina. Per aconseguir que en Tirant cregués que Carmesina està realment enamorada de Lauseta, Tirant espia l'escena des del seu amagatall amb la viuda reposada. L'evidència és que la seva estimada sosté amors deshonestos amb Lauseta. Tirant, que torna a rebutjar les sol·licituds amoroses de la viuda,
Es martiritza desesperat en la seva cambra. Acudeix a buscar el jardiner Lauseta. En Tirant, amb les seves capacitats de guerrer, decideix esperar-lo dins de la seva barraca que torni. Passat el vespre, el Lauseta no apareix. Tirant, que s'imagina que ha passat la nit amb la seva estimada, decideix anar-lo a buscar i acabar amb la seva vida. Va agafar el cavall i enfilar turó amunt. Quan arriba, veu en Lauseta fumant en el pic d'un precipici i decideix agafar-lo pel coll. En Lauseta, conscient de que no el deixarà anar i veient que hi ha un voladís, acaba deixant-se caure arrossegant amb ell a Tirant. Quan els dos cauen en el voladís, s'enceta una baralla a cops de puny entre els dos, provocant així que, degut als dots d'en Tirant, en Lauseta quedi a la vora de la mort. Tirant desapareix, permetent que Lauseta mori en pau, estirat al terra, mentre mira la posta de sol. Lauseta sap que ha arribat el seu moment. Després de tot el mal que havia fet, després de portar una vida com a traïdor, senzillament està aquí contemplant el començar del dia més vell que hagi vist mai. Plenament conscient de com la vida s'apaga, sabent que per fi havia reeixit convèncer-se que finalment va aconseguir fer una cosa bona per una persona aleatòria que havia decidit ser el seu germanastre. I quan el sol ja havia sortit del tot, decideix tancar els ulls i acabar amb la seva vida. Però s'ha de seguir endavant. Les coses bé diuen que van com van. Sempre la veritat per davant. He pensat ja tant que ja no sé ni quan. Ves tant, el meu cap surto creuat.